Nova temporada del Teatre Sant Vicenç. L'entitat l'ha presentat aquest dimecres al vespre a la seva seu. Les sessions arrencaran el proper 5 d'octubre amb un western anomenat Dispara Flanagan, una obra que s'ha representat en dues ocasions al Sant Vicenç i que ho tornarà a fer aquest 2024 amb una nova versió. En paral·lel i fins al 17 de novembre es representarà una de les grans propostes pel públic familiar, els músics de Bremen, on els joves del taller de teatre tindran un gran protagonisme. I així arribarem a les festes nadalenques amb els Pastorets, que tornen a ser el plat fort del curs. En la mateixa línia que altres anys, la nit de Nadal es representarà una comèdia d'estrena, Fuita, dirigida per Agustí González, que només es podrà veure la nit del 25 al 26 de desembre. L'espectacle de gran format de la temporada, però, serà Annie, del 23 de febrer al 6 d'abril. Una vuitantena de persones participaran en la mítica història d'una nena que viu a un orfenat de Nova York i somia en retrobar-se amb els seus pares. Per acabar, durant el mes de maig, es podrà veure una versió de la pel·lícula El Diablo con el Diablo i dins del format Nits al vestíbul, l'adaptació del musical Six Queens. Jo crec que cada any continuem i es reflexa el teixit social que hi ha a l'entitat i que permet fer temporades com les que fem i com la que presentem avui. Enguany hi haurà 6 espectacles que es faran aquí a l'escenari i 3 espectacles que es faran al vestíbul del teatre amb el format de nits de vestíbul que ens acostem al que és el Cafè Teatre. Per acabar de completar el que és tota la proposta que nosaltres fem a nivell teatral, també dir que tenim una formació, tenim una part de l'activitat de la nostra entitat és la formació, i un dels puntals també que és aquesta formació és el taller de teatre, i aquest any el taller de teatre també dir que celebra els seus 35 anys de funcionament i que a part de tota aquesta programació teatral que presentem, hi haurà tota una sèrie d'activitats al llarg de l'any per commemorar aquests 35 anys. La nova temporada del Teatre Sant Vicenç serà la número 106. En total s'han programat una 60ena de produccions en què hi participaran centenars de persones.